Este 25 d'octubre de vesprada, al Centre de Cultura Contemporània del Carme, s'han celebrat les jornades pel dret a la informació. Estem parlant d'un dret constitucional que complirà 45 anys la Constitució i que sembla quasi que no s'ha estrenat, no? La qual cosa diu molt poc en favor de distints parlaments, de distints partits polítics, distints governs, que no han aplicat com toca i han desenvolupat això que diu la llei general, la Constitució. Juan Medina Cobo, president d'ASICOM, Julio Huerta Balástegui, director de Fundació Horta Sud, Joaquín Martín Cubas, direcció de la Càtedra Pagoda, José Salvador Tàrrega Cervera, director general de Transparència i Participació i presidència de la Generalitat Valenciana, han sigut els encarregats d'introduir aquestes jornades. Lo que es el derecho de los grupos sociales a acceder a los medios públicos, ¿no? Sin una comunicación pública libre en la que la pluralidad de la sociedad, las diferentes voces se puedan oír, no tenemos una democracia fuerte, sólida y que valga la pena. Este informe es interesante porque marca un camino para arribar. Però no va ser determinat. La periodista Emília Bolinches Rivera va introduir la primera taula composada absolutament per dones. Se veja en els canals de comunicació i d'informació que els informen dia a dia que tenim una altra forma d'actuar diàriament. Precisament esta primera taula versa sobre les minories i les persones en risc d'exclusió, la seva capacitat per accedir als mitjans de comunicació, així com les tecnologies de les xarxes socials que afecten el panorama comunicatiu actual i configuren el futur de com s'accedirà a la informació. Normalmente los medios de comunicación no recogen la voz de las personas en situación de exclusión. La agenda mediática está dominada pues, por los partidos políticos, las instituciones, empresas, por todas esas estructuras de poder. Y no se escucha directamente a las personas afectadas por todas esas políticas. Cuando hablamos, por ejemplo, de economía o de los presupuestos que se aprueban en los parlamentos, etc., nunca está la voz de la sociedad civil, de la gente, de la ciudadanía. Y esta es una gran dificultad que tenemos, ¿no? No existe eso y tampoco existe la conciencia desde la ciudadanía que tenemos ese derecho a estar ahí y a tener y a que nuestra voz sea escuchada. És que s'està parlant molt del dret d'accés als mitjans públics, però caldria fer-ho extensiu als privats, en tant que són concessionaris d'un dret, el dret de l'explotació de la televisió pública, és una concessió que són els mitjans privats, i aquesta exigència que s'ha per part de tota la societat d'accés, aquest dret d'accés que es demana, hauria de fer-se extensiu, per tant, també als mitjans privats. Jo em sent com si ens estigueren demanant tota la vesprada que acceleraren la faena que aquesta comissió mixta té per davant. Tot això ve, naix de la Constitució, de determinades lleis que van desenvolupant-se arrel en la llei de creació dels serveis de la tele pública, dels mitjans públics, i acaba d'alguna manera en este reglament. No? Això és un poc a grans trets el canvi que hauria de tindre. No? La responsabilitat de la programació de Punt és de la direcció general i de la seva direcció de continguts i programació, en la que el Consell Rector delega a través d'un contracte programa i d'un pla de treball. No hem vist cap format relacionat amb els grups socials directament en esta finestra que s'ha obert. Però tampoc hem vist cap proposta de format d'actualitat cultural o d'aprenentatge del valencià com ara el desaparegut programa Traulallet. José Ignacio Pastor va respondre al Borg, membre del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que precisament a l'octubre de 2022 ja s'havia fet arribar per part del Consell Ciutadà una proposta per tal de concretar aquest dret.